Valentí Oviedo y actualmente soy el responsable de la Fundación del Gran Teatro del Liceu. Le demanaria que tingués molt en cuenta la cultura como un eix fundamental y central en la política de la ciudad. No només pensant en que la cultura identifica de manera molt clara a la ciutat de Barcelona, sinó la cultura entesa com un àmbit important de l'educació, de les persones que s'eduquen aquí a la ciutat de Barcelona i utilitzant els equipaments i tota la política cultural associada amb la política educativa per acabar tenint una Barcelona amb més coneixement, amb més culta i amb més capacitat creativa i innovadora. Possiblement, d'una manera molt genèrica, un dels problemes que identifico a la ciutat de Barcelona és la capacitat que tenim els barcelonins i les barcelonines de tornar a creure de manera forta a la nostra ciutat, de saber que aquesta ciutat serà gran, serà important, serà solidària, serà innovadora en funció de com ens creguem i com ens esforcem els barcelonins i barcelonines d'assumir aquest fet com a una part de responsabilitat pròpia de cadascú de nosaltres. Doncs visc a Ciutat Vella i m'encanta viure a Ciutat Vella perquè per mi, que sóc original de comarques de Manresa, m'agrada sentir la ciutat des del seu ADN més primordial i crec que aquí a Ciutat Vella és on existeix. Jo crec que hi ha un projecte molt interessant a la ciutat de Barcelona que està al voltant del Parc de la Ciutadella i és que aquest Parc de la Ciutadella, que va ser el primer parc científic de la ciutat envoltat d'institucions científiques i d'organismes científics que, a més, podrien connectar amb la platja, doncs crec que és un dels llocs potencialment amb major capacitat de desenvolupament, sobretot perquè uniria una part urbanística, lògicament, el fet de connectar el Parc de la Ciutadella amb la platja, però sobretot un espai de coneixement, de ciència, que és un dels ADNs principals d'aquesta ciutat. Jo estic a favor d'un turisme responsable, d'un turisme que, impulsat des de la ciutat de Barcelona, cerqui un turisme que busca la cultura, que busca el coneixement i que busca un turisme de sostenibilitat, un turisme de convivència. Només faltaria que no digués que el millor lloc de Barcelona segurament és el Liceu. És un dels millors llocs de Barcelona, però perquè aquí aglutina segurament moltes coses. Aglutina el fet que ha estat la societat civil que unida va fer aquesta institució. És un lloc on la cultura hi està present, on les arts escèniques estan presents, on la tecnologia està present i on l'educació està present.